El tenista Tommy Robredo inicia avui la seva participació al US Open dels Estats Units. Ho farà participant a la fase de classificació del quadre final. El tenista olotí de 37 anys, actual número 184 del món i guanyador de dos tornejos Challenger, aquesta temporada s'enfrontarà, no abans de les 11 de la nit, hora peninsular, al japonès Gosho Eda, número 155 de l'ATP. Per accedir al quadre principal del torneig, haurà de guanyar dos partits més. Aquesta serà la participació número 65 en un gran slam per a Tommy Robredo, ex número 5 del món i un dels jugadors en actiu més veterans del circuit en aquests moments. L'US Open és l'últim gran slam de la temporada i és un dels tornejos que més diners reparteix, concretament només per arribar a la primera ronda de la fase prèvia, $11.000, gairebé el doble del que Robredo es va endur, per exemple, per guanyar el Challenger de Parma el passat mes de juny. El d'avui serà el primer enfrontament entre Robredo i Soeda.